Per mi el dibuix és un canal, no? No és un objectiu, no és la fi, sinó que és el mitjà per comunicar algo. I veig, i cada cop va més enfocat, ja no tant a comunicar, sinó a explicar, a digerir i a sintetitzar l'actualitat. Soc dels que m'interessa més més que l'evasió de la realitat, la immersió en la realitat, no? La implicació en la realitat. Que això no vol dir que deixem de passar-nos-ho bé, no? Parlant de la política i parlant de pressió econòmica, doncs poder riure una mica. No? Año 2011. Spain, después de un fiestón padre, está sumida en una resaca económica del copón. El país está jodidamente jodido. Pero, ¿cómo hemos llegado a esto? Pues... ¿No te acuerdas de nada? Ni idea, macho. Te voy a refrescar la memoria. Molta gent ja sap aquestes dades, ja les coneix, a poc que s'informin al dia a dia, però sí que és veritat que a vegades ens oblidem del ciutadà mitjà que no té temps o no té paciència per entendre el dia a dia, no?, de l'actualitat econòmica i de la borsa i tal. La documentació sí que l'he hagut de fer més profunda arrel del projecte, però clar, jo és que des dels 15 tinc una curiositat innata ja de llegir-me el diari. A casa meva corria el diari, doncs, tant de l'avi com dels pares, i llavors era una cosa que a mi m'encantava, submergir-me en l'actualitat, i en aquest sentit, tot i que jo utilitzo el dibuix com a mitjà, jo sempre m'he sentit molt proper als periodistes, a vosaltres. Estava clar quan s'anava acostant el moment de l'arribada del Papa, que era un tema que estava en boca de tothom. A mi mateix, davant del balcó del pis on vis compartit, passava el propi Papa mòbil i vaig decidir que per què no, doncs, tractar el tema d'una forma satírica. Jo animo a qualsevol creador de música, de dibuix o del que sigui a utilitzar les noves tecnologies que estan encara molt poc explotades. Jo crec que podem aspirar moltes coses als artistes joves o grans, o animo a tothom, de fet. Faci poesia, faci macramé, faci figuretes amb taps de suro, no? Les metes estan bé, són els... És aquest esquer que ens posem tots per continuar quan no sabem cap on anem, però a mesura que tu vas fent el teu recorregut t'adones que el més interessant és anar construint sobre la marxa i aprofitar-te també de les oportunitats que et sorgeixen, que això tampoc ho pots triar tant, no? La gràcia, de fet, és no saber on aniràs. Aquí està la gràcia, jo crec.